Esquerra Republicana ha presentat aquest matí les seves propostes en matèria d'educació, una educació 360 que mira en tots els àmbits de la ciutadania i no només els infants. ERC s'ha compromès a convertir l'edifici de l'antic Hospital Sant Jaume en una residència d'estudiants. Obrirem una residència d'estudiants situada a l'edifici de l'antic Hospital Sant Jaume per promoure, per una banda, aquest tipus d'estudis i, per altra banda, també per revitalitzar aquesta part de la ciutat que actualment està en desús. Una altra de les mesures que proposen serà la donació de beques a aquelles persones que ho necessitin per tal de garantir de manera real l'educació obligatòria i la rebaixa de les matrícules tant a l'Escola de Música i a l'Escola Municipal d'Expressió, però també a les escoles bressol de la ciutat. Partirem de l'impuls de les quatre escoles bressol municipals, de Sant Miquel, Sant Pere Martí, Morrot i Les Fonts, i en aquestes quatre escoles garantirem que hi hagi una reducció significativa de les matrícules per a totes les famílies que ho necessitin. Esquerra també treballarà en la sensibilització de cara als propietaris de gossos i aquells que utilitzin patinet, a més d'unir els barris i els centres educatius amb bicicarrils. Finalment, assegura que treballarà també per les entitats d'educació en el lleure de la ciutat. Tot abordant les tres potes que són necessàries perquè aquestes entitats puguin funcionar correctament: el reconeixement, el finançament i els espais on puguin desenvolupar les seves activitats.